Aquesta setmana hem tingut dues notícies d'aquelles que realment no haurien de ser notícia, però com que aquí ja fa temps que es protegeix més els delinqüents que no pas a les víctimes, doncs sí, acaba sent notícia que per fi s'estigui acabant la impunitat de la que gaudeixen els ocupes. Per un costat, tallar la llum, l'aigua o el gas a un ocupa ja no serà delicte a la província de Barcelona. Sí, sembla una obvietat, però així és com fins ara la llei protegia els ocupes. És a dir, fins ara la situació era aquesta, t'ocupaven un pis i a sobre havies de pagar tu els subministraments, perquè si ho deixaves de fer, eres tu el que t'havies d'enfrontar a un delicte de coaccions. Ara, els jutges de l'Audiència de Barcelona han decidit unificar criteris per acabar amb aquest deliri que hi havia fins ara. I la segona notícia és que el Congrés ha donat llum verda a una proposició de llei de Junts per Catalunya per fer fora els ocupes que faci menys de 48 hores que hagin ocupat un immoble. Això sí, per exemple, no afectarà els inquiocupes, però més val això que res. La proposició de Junts va ser aprovada gràcies als vots del PP, el PSOE, Vox, el PNB i Coalició Canària. En resum, són dues notícies que evidencien que alguna cosa s'està movent i, ni que sigui de mica en mica, la impunitat amb la que viuen alguns, a poc s'està acabant. Més informació al canal de YouTube.